Avui fem galtes de porc guisades. Necessitem una galta per persona i més o menys la meitat de cebes cada galtes. Ratllarem la ceba. Enfarinarem les galtes i les espolsarem i les posarem a fregir en una cassola amb un parell d'alls i oli. Quan estiguin daurades, les reservarem. A la mateixa cassola hi posarem la ceba ratllada i deixarem que vagi putxant, que es faci un bon sofregit que hidratarem amb una mica de tomàquet ratllat. I deixarem que vagi fent xup-xup. Afegim llaurer, romaní i jo he posat una mica de tomàquet concentrat, pebre vermell, sal i cobrim amb aigua i ho integrem bé. Tornarem les galtes a la cassola i deixarem que facin xup-xup. Mentrestant podem fer una picada. Jo he posat pinyons, all, pa sec i fonoll, un raig d'oli i aquesta picada l'afegirem al final de la cocció a les galtes. Bon profit!